Què t'agradaria que tingués el teu barri? M'agradaria que al Carme hi hagués un lloc especial. Un lloc màgic que construeix un barri millor. Un espai per jugar i aprendre, grans i petits. Un lloc on pugui estimar més el barri, on ens sentíssim orgulloses del ser-hi. Un espai participatiu on la nostra comunitat formi una xarxa basada en la cocreació i la sinergia. 10 anys batallant amb tu.